Sant Martí Sarroca, Alt Penedès. Aquí davant, el Turó de la Roca. A sobre, edificats el castell i l'església de Santa Maria, segle X i XI respectivament. Ja tenim clar el perquè del nom de Sarroca. Però, per què Sant Martí? De fet, podria ser Sant Pere, Sant Pau, Sant Llorenç. Diuen que Sant Martí, guerrer i cavaller, anava per aquestes terres i en passar just per davant de la Cova Rodona un dia que plovia a bots i barrals hi va veure un captaire, tremolava com una fulla. Sant Martí es va treure la capa, la va tallar i n'hi va regalar la meitat perquè es pogués cobrir i tapar-se del fred. Diuen que els àngels del cel, que estan al cas absolutament de tot, sempre que veien algú fent una bona obra a la terra, ho volien celebrar. I aquell dia així ho van fer. Van començar-se a tirar els uns i els altres flors i flors de tota mena de colors. I aquelles flors es van anar barrejant. I diu que Déu Nostre Senyor, en veure aquell despropòsit que estaven desforestant tot el Penedès, va pensar que els havia de posar aturador. Com que hi havia Sant Martí allà a la vora, li va dir que anés a amonestar una mica els àngels. I Sant Martí, amb el seu cavall, va començar a galopar per sobre aquell llit de flors, aquell camí tan preciós. Ho heu endevinat, oi? A partir d'aquell dia, d'aquell camí de flors, se'n va dir l'Arc de Sant Martí.